Si que començament de curs escolar és estressant i difícil per a molts docents, aquest any ho és encara més. Com hem denunciat des d'Esquerra Diari i com porten denunciant des de fa mesos el personal docent i no docent, no s'estan prenent les mesures necessàries per garantir la seguretat i la salut de l'alumnat, del personal docent, no docent i també de les famílies. Els anuncis que s'han fet fins ara no són gaire clars de com es farà una tornada segura a les aules. Hem vist que s'han anat publicant una sèrie de protocols que estan més centrats en l'actuació enfront d'un cas positiu o possible positiu que en garantir la seguretat de tota la comunitat educativa. Mentre a Catalunya s'ajorna la mesura de prohibir les reunions de més de 10 persones a l'àmbit públic i privat, a l'àmbit de l'educació se'ns diu que s'han de baixar les ràtios, que s'hauria de treballar amb unes ràtios de 20 alumnes per aula, però no se'ns diu com s'abaixaran les ràtios, perquè per baixar les ràtios s'han de contractar més docents i també s'han d'habilitar tots els espais necessaris per poder fer desdoblaments o fer el que sigui necessari per cada centre, i s'han d'habilitar espais tant públics com privats. Alguns sindicats parlen que s'haurien de contractar uns 70.000 nous docents per abaixar les ràtios, I aquesta xifra ja està lluny del que es planteja oficialment per tot l'Estat, que s'estaria parlant d'uns 38.000 nous docents i sent molt optimistes que es podria arribar a 41.000, Però clar, això només és un parche, per dir-ho d'alguna manera, perquè l'educació pública per a baixar ràtios, per acabar amb la sobrecàrrega de feina que porten anys denunciant docents i no docents, per acabar amb la situació de crisi que porta anys patint l'educació pública, caldrien centenars de milers de noves contractacions i caldria acabar amb la situació de precarietat i d'interinatge de molts professors i professores. Hi ha col·lectius de docents que ja plantegen la vaga educativa per exigir la implementació de mesures reals que protegin tant l'alumnat com el professorat i el personal no docent del contagi del virus. És moment que tota la comunitat educativa ens plantem, que diguem prou a que posin les nostres vides i la nostra salut per sobre uns beneficis d'unes empreses i d'un sistema capitalista al que ben poc li importa les condicions de l'educació pública i com donen classe any rere any. Vull dir, s'han de baixar les ràtios, perfecte. Com es fa? Contractant més personal docent i habilitant i acondicionant i fent el que calgui per ampliar les instal·lacions per poder continuar la tasca educativa de manera segura. Perfecte. Això també l'hem de sumar que si tornem a una educació no presencial s'ha de garantir tots els materials i recursos per poder portar-la a bon terme, tant per l'alumnat com pel personal docent. I també que es paguin les baixes per les famílies que s'han d'agafar la baixa perquè hi ha un cas positiu o hi ha un cas positiu a la classe del fill que tal, Doncs això també s'ha de garantir i ja el govern central va sortir a dir «Ei, un moment, perquè això no ho farem», Bé, doncs per tot això calen milions, cal més inversió. Ho estan dient els sindicats, ho està dient fins i tot comissions obreres, que sense milions d'inversió en l'educació pública no es podran abaixar les ràtios i no es podran garantir totes les mesures de seguretat necessàries per fer una tornada segura a l'escola presencial. I no només això, perquè aquests serien una mica com un paquet de mesures Covid. És que l'educació pública porta anys sent retallada. Anys de denúncies del personal docent diem estem fins aquí, no podem més amb aquesta sobrecàrrega de feina, amb escoles que són barracons, amb llistes de docents que porten anys a l'espera d'una convocatòria per treballar, anys esperant un lloc de feina una mica més estable. Aquesta és la realitat de l'educació pública i no és nova. El que passa és que ha esclatat ara amb la crisi del Covid, com dèiem abans, I els milions que s'han retallat a l'educació pública i a la sanitat
però parlem ara de l'educació. Els que s'han retallat de l'educació pública i el que cal anar ara amb urgència per fer una tornada a assegurar les aules han de sortir dels impostos a les grans fortunes i a les grans empreses capitalistes, que són les que porten anys beneficiant-se de exempcions fiscals, no pagar impostos, aprofundir la precarietat a les condicions laborals de milers de treballadors i treballadores, mentre a la sanitat i a l'educació pública se la retallava més i més fins a portar-la a aquesta situació en què ens trobem no ara, sinó fa anys, però que ara s'agreuja molt més amb la crisi sanitària i econòmica del coronavirus. Si aquests milions surten de l'endeutament públic, tornarem a repetir el que va passar el 2008, quan la crisi econòmica es va carregar sobre les esquenes dels treballadors i treballadores. Però no ens enganyem, cap d'aquestes mesures ens les donarà alegrement ni el govern central ni cap dels governs autonòmics, que són els que porten mesos ignorant les exigències i reivindicacions del personal docent, no docent i també de les famílies. Fins i tot ara a Catalunya, on s'ignora completament el clam de que s'aturin les oposicions de professorat de secundària que comencen demà. Per tot això, cal posar en peus un moviment de tota la comunitat educativa que s'autoorganitzi de manera independent de l'Estat i dels seus partits, que plantegi aquestes i totes les mesures que siguin necessàries i que també garanteixi la seva implementació. Però ara que l'educació torna a ser el focus d'atenció, és el moment de plantejar també totes aquelles mesures en contra de la privatització de l'educació, de les retallades, de les condicions precàries dels docents, però també dels vetjadors, del personal del lleure, del de serveis, etc. Ara més que mai, tota la comunitat educativa ha d'estar al peu del canó per una educació segura, pública, gratuïta, universal i de qualitat.